Avui comentem un nou joc de cartes d'estiu, el millor restaurant d'arròs del barcelonès. Ha sigut sincera des del principi. No, jo no em callo res. Però, una vegada més, el més interessant passa fora del plat. Per mi sembla més cuinera ella que ell. I és que aquest programa ens mostra dues cares d'una mateixa moneda, la de recolzament entre companys. D'una banda tenim el Dragos i el Santos, dos restauradors molt sincers i respectuosos, que es parlen clar, es defensen i reconeixen els errors propis. Hosti, sí, crudos... Hem jugat a fer-lo individual i no. Sí, crudos. Que cagada. O sea, Hòstia, no és cap excusa, però això no ho fem normalment amb un i tal. Demanem perdó i si voleu repetir, la vostra disposició, Moltes gràcies. Un equip que es té confiança i es cuida. Estic més que orgullós del nostre Antoni. És un dels cambrers més meravellosos que podeu trobar. Va ser un servei difícil, amb nervis, i va patir molt aquell servei. I no es mereix tot això que has dit. I de l'altra banda tenim el Pep i la Iris, on cadascú va a la seva. Ella ha tingut sa voz cantante algunes vegades, sí. Fasca. No és que l'Iris l'hagi influenciat, és que ell ho ha dit. No hi ha suport mutu i ells mateixos ho reconeixen, amb frases com... Si yo cuchillo por de frente, no por la espalda. Descanseu bé a la nit? Pues la veritat que jo dorm molt bé. Que bé. Jo crec que la frase que resumeix és morir matant. Ens parlen més de guerra que d'equip. I és que Joc de Cartes va molt més enllà que una competició gastronòmica. Hi ha equips que s'uneixen i altres que es trenquen. Si vols baixar, baixeu, però no baixis un 0 perquè quedant fatal. Perquè no vull que guanyi. Vull guanyar jo. Que consti que és idea teva, però endavant. Sí. Perquè en la restauració, com en la vida, no n'hi ha prou en fer bé les coses, sinó que també és important saber-les fer junts. Des del punt de vista pedagògic, aprenem sobre comunicació, respecte i convivència. I és que Joc de Cartes no només es puntuen els plats. Aquesta és la puntuació que no surt a la pantalla, però que compta, perquè el públic ho veu tot i és qui decideix si va al restaurant o no. Al final, la clau no és només guanyar, és saber fer equip i fer-lo de veritat.